El Fons Valencià per la Solidaritat, l'entitat que suma el treball d'ajuntaments i mancomunitats de la Comunitat Valenciana per la cooperació internacional al desenvolupament exercida des de l'àmbit local, ha celebrat la seva Assemblea General Ordinària de l'any 2025 a la seu de la Mancomunitat de la Costera Canal, ubicada a l'antic Hospital Reial de Xàtiva. A la mateixa han participat la Junta Executiva del Fons Valencià, encapçalada per Txelo Angulo, presidenta del fons, tinenta d'alcalde de Xàtiva i diputada autonòmica, i Ramon Vidal, vicepresident del fons i alcalde de l'Olleria, així com edils representants dels ajuntaments i mancomunitats membres de l'Organització Municipalista per la Solidaritat. A més, l'Assemblea del Fons ha comptat amb la participació de Roger Cerdà, alcalde de Xàtiva i diputat provincial, de José Luis Gijón, president de la Mancomunitat de la Costera Canal i alcalde de Cerdà, i de Pedro Canceller, director general d'Inclusió i Cooperació al Desenvolupament de la Vicepresidència Primera i Conselleria de Serveis Socials, d'Igualtat i Habitatge de la Generalitat Valenciana. Durant l'Assemblea, entre altres, s'ha ratificat les altes de nous ajuntaments socis i s'ha aprovat el balanç i memòria de gestió de l'any 2024, on es destaca que amb els projectes del fons de l'exercici passat s'han beneficiat directament a més de 1.400 persones de l'àmbit de la cooperació internacional municipalista a l'Equador, Bolívia i Palestina, i més de 2.700 en projectes d'educació per al desenvolupament a la Comunitat Valenciana. Els sectors d'intervenció dels projectes executats en 2024 han sigut la solidaritat global, el desenvolupament local, l'empoderament institucional local, la igualtat de gènere, el turisme, la joventut, la participació ciutadana, la comunicació, la capacitació tècnica municipal, l'assistència alimentària, la producció i consum responsables, la pau, justícia i institucions sòlides, i la formació professional sobre la justícia global. També s'ha avalat el programa d'activitats de 2025, el qual compta amb 7 projectes de cooperació directa a executar a l'Equador i Bolívia, 1 de cooperació tècnica a realitzar a l'Equador, Bolívia i El Salvador, 1 d'acció humanitària a Palestina i 4 d'educació per al desenvolupament i la ciutadania global, amb els quals es pretén sensibilitzar a la població de la Comunitat Valenciana al voltant de la importància de la solidaritat global i de la contribució des de l'àmbit local a un desenvolupament humà just i sostenible arreu del món. Per últim, l'Assemblea General va reconèixer els 25 anys de treball en el Fons Valencià d'Esteve Ordiñana, gerent de l'entitat, emfatitzant la seva professionalitat i el seu compromís amb l'organització, així com desitjant-li molts anys més de treball i contribució al fons. La presidenta Txelo Angulo li va fer entrega, en nom de tots els socis de l'entitat, d'una il·lustració de l'artista xativí Cesc Roca.